L'oposició i equip de govern municipal acorden acabar el pla de barris de la Maurina. Es demanarà a la Generalitat que pagui el deute. Ha estat en el ple d'aquest maig una proposta de resolució presentada inicialment per Terrassa en Comú i Ciutadans ha comptat també a última hora amb el suport de la resta de forces polítiques. Coincidint amb la festivitat catòlica de Corpus Christi, la catedral ha recuperat la tradició de fer ballar l'ou per Corpus ho fa després de més de mig segle. És una tradició que consisteix a col·locar un ou buit sobre el raig d'aigua d'un brullador, de manera que giravolti sense caure. El bisbe Josep Àngel Sait Meneses ha beneït i inaugurat la font que ha estat construïda prenent com a referència les fotografies dels anys 50, quan se celebrava el Raval de Montserrat. Madrid acull aquest cap de setmana la final a 4 d'hoquei sobre herba amb la presència de la Gara i l'Atlètic que es podrien jugar el títol si superen els seus respectius rivals a semifinals. La Gara disputarà la primera semifinal contra l'anfitrió Club de Campo, mentre que l'Atlètic jugarà contra el Polo. Què Bona tarda. Oposició i equip de govern municipal han acordat acabar el pla de barris de la Maurina. Ha estat en el plet d'aquest mes de maig, que s'ha celebrat dijous, una proposta de resolució presentada inicialment per Terrassa en Comú i Ciutadans ha comptat també a darrera hora amb el suport de la resta de forces polítiques. Ara s'instarà a la Generalitat a pagar el deute. Unanimitat absoluta entre oposició i equip de govern davant la necessitat d'executar per complet el procés de regeneració urbana previst en el Pla de Barris de la Maurina. I és que una proposta de resolució, presentada inicialment per Terrassa en Comú i Ciutadans, ha comptat també a última hora amb el suport d'Esquerra Republicana Més, Partit Popular i la CUP. La proposta preveu acordar, en un termini de quatre mesos, les dues actuacions a executar i que aquestes siguin pressupostades en el 2017. Es vol que les intervencions relacionades amb la remodelació de la plaça de la Maurina i la construcció d'un equipament social al mateix punt s'hagin acabat a finals del 2018. Nosaltres creiem que les formes amb les que hem arribat aquí no s'haurien de repetir. Creiem que la dinàmica habitual del PSC de passejar per la ciutat fent compromisos de manera frívola, arbitrària, sense avaluar quina és la complexitat tècnica i dificultat econòmica que hi ha al darrere, no és una dinàmica positiva. ¿Creían que es una falta de respeto capaz de veines y Veinas? Se les pidió a los vecinos de la Madrina que participaran y lo hicieron. Pero ¿de qué ha servido? Si después de tantos años todavía siguen, eh, siguen esperando unas inversiones que precisamente era la inversión, era la guinda del proyecto y siguen esperando. ¿De qué sirven tantos procesos participativos? ¿De qué sirve, de qué sirve un reglamento de participación si no se lo cree el equipo de gobierno? Se le pidió a los vecinos que creyeran las promesas. Y a la vista està que s'han tingut que mobilitzar precisament per fer les complir. Quan uns veïns decideixen decideixen reunir-se amb tots els grups de l'oposició per separat, per explicar-li el seu neguit i els seus propòsits, és simptomàtic i és indicatiu de que han perdut la confiança amb el que havia de ser el seu interlocutor i amb el que era el seu interlocutor habitual, l'equip de govern. Per tant, també els felicito per la valentia d'haver donat aquest pas i haver-nos fet partíceps a tots els grups de l'oposició. Aquesta proposta de resolució no és nostra, sinó que la fan els, les veïnes i les entitats del barri, no val constatar eh, dient que la voluntat de l'Ajuntament és tirar endavant el projecte, que la Generalitat no respon, Cal seure amb els veïns i amb les veïnes i amb les entitats per concretar quines accions concretes es poden prioritzar i quines es poden desenvolupar. Senyor alcalde, que quan cinco formacions polítiques tan diferents se sumen per reclamar algo és perquè algo és de s'està fent mal. Consideramos que se tiene que fer, hacer aquello a lo que se comprometió a hacer tanto este ayuntamiento com la Generalitat de Catalunya. Des de l'equip de govern, el PSC ha recordat que l'execució del Pla de Barris formava part del seu programa electoral i que ja hi estan treballant perquè sigui una realitat en aquest mandat. Des de Convergència, referma el compromís a pressionar perquè la Generalitat pagui el seu deute amb l'Ajuntament. Hem realitzat reunions amb els veïns ja fa uns mesos, reunions amb els tècnics dels diferents serveis de l'Ajuntament implicats i hem contactat amb els arquitectes de l'equip redactor del projecte per tal que el puguin revisar i reprendre'l de forma immediata. compromís amb el pla de mandat en allò que fa referència a les obligacions nostres pròpiament dit i col·laboració amb vostès, espero que amb els companys de Junts pel Sí, per intentar fer fàcil o fer-los més fàcil que aquest reconeixement de deute arribi i que el pagament, sobretot, s'executi el més aviat possible. Aquesta necessitat d'instar la Generalitat a pagar el deute amb l'Ajuntament de Terrassa que és de 4.160.000 euros, ha generat de nou la unanimitat entre partits. Davant la presència veïnal i l'expectació generada, l'alcalde també hi ha volgut intervenir. Una Generalitat eh, amb un govern determinat va deixar de pagar, no, no ho oblidem, per això no es va fer en aquell moment l'equipament i la plaça de la Maurina, perquè un govern concret va deixar de pagar. L'Ajuntament de Terrassa va seguir tots els programes, va fer un gran esforç, però va seguir tots els programes en rehabilitacions d'habitatges, els programes socials, i evidentment doncs, falta aquesta actuació tan important, tan destacada i que, a més a més, hi ha un compromís molt clar. Tots els partits municipals han agraït la pressió veïnal, clau en el procés que ha fet possible la proposta aprovada. El nombrós públic assistent, a més, no ha dubtat a expressar el seu malestar per les promeses del pla de barris que consideren incompletes. També en el ple d'aquest maig, l'oposició en bloc demanava la revisió dels protocols d'inspecció dels autobusos. El debat tenia lloc l'endemà que es cremés un altre vehicle i la setmana en què ha començat a circular un dels quatre autobusos de segona mà adquirits pel consistori. Els tres restants entraran en funcionament la setmana vinent. L'incendi dimecres al matí d'un nou autobús a Terrassa, el quart en dos anys, ha marcat el debat amb què s'ha aprovat l'aportació del consistori a l'empresa de transports municipal TMS. L'ajuntament recorda que el vehicle havia passat la revisió el dia abans i per tant, ho atribueix a un defecte en el material emprat per la marca constructora. L'ajuntament està treballant conjuntament amb els tècnics de l'empresa i del grup Avanza per esbrinar quines són les causes que provoquen aquests incidents. Sembla ser que la, te la tecnologia emprada per algunes marques i l'edat dels vehicles podrien tenir relació directa amb les incidències ocorregudes. Des de l'oposició es qüestiona precisament l'efectivitat dels protocols de control i de les revisions que passen a aquests vehicles. Comprovar i verificar si el sistema de revisió de l'autobús eh, que es va incendiar ahir a la carretera Montcada és el mateix sistema de revisió que han passat els autobusos de segona mà que hem comprat. Ha d'haver-hi una gestió molt més sèria vers el transport públic vers el transport col·lectiu a la, a la ciutat i una aposta molt més ferma per a aquest tipus de transport, donat que entenem que la gestió no ha estat l'adequada. Que es revisin, que revisin el protocol de, de la revisió tècnica dels vehicles i que no s'estalvien esforços i si cal un assessorament tècnic extern a l'Ajuntament doncs, que no s'estalvien aquests esforços per garantir que el servei tindrà normalitat a, a l'estiu. Vostè està en disposició en aquests moments d'assegurar la seguretat de totes i tots els qui viatgen en autobús, ho està, perquè amb, la resposta de la mala... perquè amb la resposta dels elements i de la mala sort, eh, el que ens dona la sensació és que pujar en autobús a Terrassa s'acabarà convertint en una autèntica ruleta russa, senyor Mangol. La situació no és normal, la situació és molt preocupant. Hauríem de superar la justificació en base a comparacions o excuses i començar a pensar en assumir responsabilitats polítiques. El debat té lloc la setmana en què ha començat a circular un dels quatre autobusos de segona mà adquirits pel consistori. Els tres restants entraran en funcionament la setmana vinent. De cara a l'estiu s'espera la incorporació a la flota de 15 nous vehicles que han estat adquirits per un valor de 4,5 milions d'euros. Tot plegat ha eclipsat l'aprovació de la liquidació corresponent a l'exercici 2015, valorada en 6,4 milions d'euros, i que es va tancar amb un rècord de 12 milions de viatgers. Una xifra que l'Ajuntament considera molt significativa, tenint en compte l'entrada en servei de les noves estacions dels ferrocarrils a la ciutat. L'aprovació s'ha fet amb els vots del PSC i Convergència i l'abstenció de la resta de partits. Ha aprovat el Pla de Desenvolupament Industrial de Terrassa. És el full de ruta que ha de marcar l'estratègia a seguir per atraure noves empreses. El pla ha tingut el vot favorable del Partit Popular i de Ciutadans, però Esquerra Republicana més, Terrassa en Comú i la CUP s'han abstingut. Terrassa disposa de les primeres línies estratègiques a seguir per tal de treure més empreses a la ciutat i generar llocs de treball de qualitat. Acceptant que es tracta tan sols d'una diagnosi de la situació industrial de la ciutat, l'equip de govern ha aprovat el Pla de Desenvolupament Industrial de Terrassa amb el suport del Partit Popular i de Ciutadans tot i les abstencions d'Esquerra Més, Terrassa en Comú i la CUP. És un pla inicial i és un pla obert, per tant, encara susceptible, evidentment, de ser millorat i de ser completat. Verem les sinergies que, per exemple, fomentava Odey Esquerra, que eren imprescindibles amb la comarca. Buscarem les actuacions en el marc dels dos punts que es tracten ja en aquest pla de millorar els nostres polígons industrials de la forma que s'explica en aquest informe i, com deia el senyor, senyor Rodríguez, serem capaços de fer-ho de forma ràpida i eficaç. El pla, elaborat per tècnics municipals, es va començar a treballar a principis d'any a través d'una comissió informativa i ha estat oberta a les propostes del sector i dels partits polítics. Des de l'oposició reconeix la voluntat del govern d'arribar a un consens, però es reclama l'elaboració d'una memòria econòmica i d'un calendari d'execució amb accions concretes de millora en el sector. El president de la comissió, Miquel Samper, ha dit que el que s'ha buscat és el màxim consens de tots els grups i un marc general sobre el qual després fonamentar totes les accions que s'hagin de fer. Sampere ha recordat que aquesta àrea està sent més difícil d'engegar que d'altres per portar més temps d'aturada i que adequar i modernitzar tots els polígons costaria 15 milions d'euros. De moment, l'Ajuntament té prevista una actuació de 500.000 euros per millorar els Ballotzu. El ple municipal també ha aprovat una proposta de ciutadans per ajudar les persones de llarga durada. Consisteix a reforçar el servei d'ocupació municipal, garantir la informació a aquest col·lectiu desocupat i aduir un acord d'integració laboral. L'equip de govern i Partit Popular van votar a favor, mentre que la resta de grups ho va fer en contra. El ple de maig ha aprovat una sèrie de mesures per combatre l'atur de llarga durada. Consisteixen en fomentar en aquestes persones la inscripció als serveis d'ocupació de la Generalitat i l'Ajuntament, reforçar aquest darrer i garantir que reben tota la informació i orientació necessària. De la mateixa manera, fa referència a un pacte entre els aturats i el Servei Municipal d'Ocupació, detallant les mesures actives i les obligacions que han de tenir com la d'acceptar ofertes de treball adequades. La proposta de Ciutadans ha rebut el suport del Partit Popular i de l'equip de govern. Qualsevol mesura que pugui sumar possibilitats d'inserir-los de nou en el mercat laboral i, per tant, de poder-los donar una feina, l'hem de, de recollir amb caràcter positiu. La resta de grups han dubtat de l'eficàcia d'aquestes mesures, han dit que algunes ja s'estan fent i que la proposta assenyala l'aturat. Té aquest, diguéssim, aquesta, aquesta olor a naftalina de culpabilitzar a les persones que es més estan patint. I no deixa de sorprendre'm encara més que sigui l'equip de govern qui compri aquesta proposta. No entenem cap, a, cap, on, cap on va la proposta. Primer perquè hi ha una part que per al nostre entendre, sempre quan no ens ho aclareixi, és gairebé irrealitzable, especialment amb els mitjans que eh, compta eh, l'Ajuntament de Terrassa i que s'insta ins, que s'inscriguin, això ja, ja es fa. O sigui, hi ha una sèrie de coses que crec que són irrealitzables i una sèrie de coses que ja s'estan duent a terme. Aquestes persones que durant tota la seva vida han fet la mateixa feina, i que no troben feina en el que han estat fent durant tot aquest temps, què se n'ha de fer? Deixar-les? Assistencialisme pur i dur? o intentar reconvertir-les, intentar ajudar a que segueixin un itinerari formatiu que els permeti la seva reinserció laboral i evitar que caiguin en l'exclusió social. Això no és culpabilitzar, això, això és ajudar de manera activa les persones a recuperar la seva dignitat. Que m'ha fet molta gràcia, com vostè ha dit, que aquestes persones d'un dia per l'altre, la seva empresa de cop i volta tanca. No, això no és així. Això té uns culpables amb uns noms, amb uns cognoms i un sistema concret. El finançament d'aquestes mesures es buscarà en convocatòries públiques com fons europeus. Després dels bons resultats de la prova pilot, la BCT, la Biblioteca Central, obrirà en horari nocturn de forma permanent en època d'exàmens. Ho ha decidit el pla arran d'una proposta, el ple volem dir, arran d'una proposta del Partit Popular, però que no ha comptat amb el suport de l'equip de govern, el qual entén que suposa un cost econòmic molt elevat. La Biblioteca Central obrirà en horari nocturn de forma permanent en època d'exàmens. Així ho ha decidit el ple municipal aprovant una proposta del PP que demanava consolidar la prova pilot que es va fer el mes de gener amb bons resultats. De la mateixa manera, a instància de Ciutadans, es farà una altra prova a les biblioteques dels districtes 5 i 6. La proposta ha rebut el suport de tots els partits, excepte els de l'equip de govern, que consideren la mesura inassumible i que tindrà un cost de 300.000 euros. Ens, ens pot explicar aquests 300.000 euros? Sí? Ens ha portat alguna dada o ens ha portat algun a la resta? No, no, no a mi o al Partit Popular, a la resta de partits polítics ens ha facilitat algun tipus de document que, que objectivament determini que aquesta proposta té un cost de 300.000 euros. I no em posi en dubte la xifra. Me l'han donat els tècnics. Jo no invento xifres, senyor Rodríguez, no me les invento jo. Quan parlo de 300.000 euros és la xifra que em donen les biblioteques. No me les invento jo, senyor Rodríguez. El portaveu del Partit Popular, Àlex Rodríguez, i el tinent d'alcalde, Amadeu Aguado, han capitalitzat un debat entorn de la funció de les biblioteques i de la petició de l'equip de govern que s'acabés l'estudi que s'estava realitzant sobre aquest tema. El Consell Universitari ens demanava una reflexió sobre el tema. Precisament avui també hi havia una, una, una reunió i ens diu que no els hi calen les biblioteques com a aula d'estudi. La pràctica habitual dels estudiants, no a Terrassa sinó a tot arreu, és utilitzar les biblioteques com a aules d'estudi. És a dir, els estudiants van a la biblioteca i estudien allà. No van moltes vegades a la biblioteca a agafar llibres ni a fer consultes eh, tècniques ni bibliogràfiques. En l'anterior ple, vostè i jo aquí, en aquest racó, vam pactar que si jo li feia una esmena in per proseguir l'estudi, vostè l'acceptaria. Que vostè arribés aquí a l'anterior ple a fer-me una esmena in boxe per arribar a un acord, no crec que sigui la forma de tractar una proposta tan seriosa com aquesta. Aguado ha recordat que la Biblioteca del Campus de la UPC obrirà aquests dies per a tots els estudiants de la ciutat. La sessió plenària del mes de maig ha abordat d'altres temes d'interès i del que ara tot seguit ens fem ressò. Aquests han estat els relatius a les ajudes per a la millora de locals d'entitats sense ànim de lucre, tallers per a la millora de la salut sexual de les dones joves i la proposta de posar càmeres de videovigilància als parcs de Vallparadís i del Nord. L'Ajuntament també ha aprovat una línia d'ajudes per a la millora i adequació de locals d'entitats sense ànim de lucre, preferentment per a millores d'accessibilitat i seguretat. La proposta d'Esquerra Més contempla 200.000 euros anuals a aquesta línia i estableix que s'ha de redactar unes bases reguladores i les condicions amb les quals les entitats s'hi poden acollir. El PP s'hi ha abstingut al punt que la inversió pressupostària cada any no pugui ser inferior a 200.000 euros sense que s'hagi fet un estudi de les necessitats cada any, no acabem d'entendre per què aquesta xifra. La resta de partits han vist bé la proposta, tot i que en alguns casos amb alguns matisos. Crec que l'Ajuntament també hauríem d'intentar, en la mesura del possible, que hi hagués algun tipus de corresponsabilitat per part de les entitats que es poden beneficiar d'aquest tipus d'ajut. Això, evidentment, es pot mesurar, es pot graduar. Tindrem uns criteris, sabrem quins són els criteris pels quals s'otorguen i, a més a més, tindrem unes valoracions que, en principi, seran públiques i que podrem saber a qui li donen què i per què novedosa en el sentit de la quantitat, que és una quantitat significativa, de les bases que aniran orientades i que eh, estem tots obligats, d'alguna manera, a acordar-les. D'altra banda, el ple també ha aprovat una moció per la millora de la salut sexual de les dones joves presentada per la CUP. D'aquesta manera, els serveis municipals oferiran tallers als cursos de segon d'ESO sobre el cicle menstrual i es distribuiran diversos mètodes de recollida de sagnat. En cas que aquest material no el faciliti la Generalitat, es reservarà una partida de 15.000 euros. Aquest punt és amb el que ha discrepat el Partit Popular, l'únic que hi ha votat en contra. Entenem que no és competència de l'Ajuntament, que és competència de la Generalitat, i entenem que si la Generalitat no ho fa al cost de 15.000 euros per l'Ajuntament de Terrassa, doncs potser Uh, no procedeix. Aquesta proposta de resolució posa sobre la taula, d'altra banda, la necessitat d'informar a les joves sobre els diferents mètodes de recollida de sagnat que existeixen, els anomenats mètodes alternatius, que per no ser tan comercialitzats passen desapercebuts per moltes dones, tot i ser més respectuosos amb el cos de la dona i el medi ambient en general. D'altra banda, la proposta del PP per instaurar càmeres de videovigilància al Parc de Vallparadís i al Parc del Nord per lluitar contra el vandalisme i l'incivisme ha estat un cop més tombada. La resta de grups han argumentat que no està aprovat que les càmeres redueixin el vandalisme i han fet referència al cost d'implantació i manteniment. La catedral ha recuperat la tradició de fer ballar l'ou per corpus. Ho fa després de més de mig segle. El bisbe Josep Àngel Saïd Meneses ha beneït i inaugurat la font que ha estat construïda prenent com a referència les fotografies dels anys 50 del segle passat quan se celebrava el Raval de Montserrat. Coincidint amb la festivitat catòlica del Corpus Christi, la comunitat parroquial del Sant Esperit ha volgut recuperar un antic costum que no se celebrava a Terrassa des dels anys 50. Es tracta de l'ou com balla, una tradició que consisteix en col·locar un nou buit sobre el raig d'aigua d'un brollador, de manera que gira volti sense caure. Aquest dijous a la tarda, el bisbe de Terrassa, Josep Àngel Saiz Meneses, ha estat l'encarregat de beneir i inaugurar la font. La simbologia és eucarística, és doncs, la font seria com una, com una custòdia o com una, com una ornamentació i l'ou que és blanc i es mou doncs seria com un simbolisme de l'Eucaristia. El seu origen se situa a la catedral de Barcelona, on consta que l'any 1440 ja se celebrava. Com que al claustre del temple barceloní hi havia oques, s'utilitza un ou buidat d'aquest animal per dur a terme aquesta curiosa cerimònia. A Terrassa hi ha constància que la tradició ja existia abans de la Guerra Civil i que a la font amb blau com balla es trobava el Raval de Montserrat. Gràcies a les fotografies que se'n conserven, se n'ha pogut construir una rèplica ubicada a l'atri de la catedral de la plaça Vella. Penso que és un element uh, realment de, com de folclore i de tradició, però que també ens ajuda, que no fa cap mal. Al contrari, jo crec que és, és un element simpàtic i com que l'ésser humà necessita símbols i si necessita imatges, doncs també ens pot ajudar i pot ser una catequesi pràctica i senzilla per a tots. L'any 2005 ja es va recuperar a Terrassa la processó del Corpus Christi pels carrers del centre de la ciutat. En guany, aquesta celebració tindrà lloc el diumenge amb la confecció de les tradicionals catifes florals a la plaça Vella i als carrers de Galbatxons, Sant Pere, Cardaire i Font Vella. Així doncs, tots aquells que ho desitgin tindran temps d'anar a veure Pallalou a les portes de la catedral fins aquest mateix diumenge. Aquest divendres al matí s'ha fet el lliurament dels diners recaptats en els últims mesos gràcies a les activitats que ha organitzat Egara Cops Walkers. Esdeveniments diversos, com una tarda de màgia i circ, els monòlegs al el teatre principal o una caminada solidària i una matinal motera han servit per recollir fons que es destinaran a les associacions Todos contra... con, Malix, eh, con Max i Aleix, contra la histiocitosis i Sant Filippo Barcelona. En concret, la quantitat que el grup de corredors Egara Cops Walkers han aconseguit recaptar ha estat de 16.375 euros. D'aquests diners, 1.500 es destinaran a la ONG Oxfam Intermón i la resta, prop de 15.000 euros, per aquestes dues associacions de lluita contra malalties infantils. Madrid acull aquest cap de setmana la final a 4 d'hoquei okay sobre herba amb la presència de la Gara i l'Atlètic, que es podrien jugar al títol de la Lliga si són capaços de superar els seus respectius rivals a semifinals. La Gara disputarà la primera semifinal contra l'anfitrió Club de Campo. El Club Agara s'ha quedat a les portes d'un títol les darreres temporades. El Polo s'ha creuat sempre en el seu camí, però el Club Ratllat sap que és l'hora de trencar aquesta hegemonia. Aquest dijous, en el darrer entrenament, abans de viatjar a Madrid, els jugadors i jugadores de les categories inferiors han portat el caliu i l'extra d'energia que necessiten els homes de Patricio Quinan per emportar-se la Lliga cap al Pla del Bonaire. legara prevé una semifinal dura contra el Club de Campo, pero creo que ganar el título culminaría la evolución que ha tenido este equipo al estar tres años. Me gustaría también retirarme si es posible con la victoria, no solo por mí, sino por los jugadores que hace tres años que venimos trabajando para esto y siempre estuvimos cerca y, y no pudimos hacerlo. Pero creo que tenemos una gran responsabilidad para el hockey Español que es que bueno, Legara tira de su cantera como otros clubes, pero bueno, estamos luchando contra gente que, que tiene más, más presupuesto. Y creo que bueno, la realidad la tenemos aquí, de que los equipos menores nos, nos vienen a apoyar y, y creo que nos debemos a, a ellos en hacer un buen papel. El partit contra els madrilenys, a la una de la tarda, serà molt especial per a Edi Tubau. El davanter terrassenc que penjarà l'estic quan acabi la temporada ha jugat durant tres temporades al Club de Campo i creu que és un bon escenari per afegir la Lliga al seu palmarès. Molts anys que no he no guanyat i he estat molt a prop de l'Egar aquests dos últims anys amb el, amb el, contra el Polo. També vam estar els tres anys que vaig estar al Club de Campo per dos finals contra l'Atlètic. Però bueno, què millor que el Broche Oro no? que diu diuen, doncs jugar al Club de Campo, que també va ser casa meva, però guanyar una lliga amb l'equip que, que porto el cor, no? que és l'Egara, i sobretot doncs una trajectòria esportiva bastant extensa, doncs guanyant una lliga nacional, que crec que aquest equip s'ho mereix. Tubau no serà l'única absència a les piles ratllades la pròxima temporada. És possible que algun jugador més ho deixi i d'altres, com Vicenç Ruiz i Pepe Romeu, marxaran a jugar a lligues potents com l'holandesa i la belga. A tot això, Quinan tampoc s'asseurà a la banqueta del primer equip. Campió de la fase regular i en plaça per a la EHL, Legara vol tornar a guanyar un títol que no aconsegueix des de la temporada 2001-2002. Per la seva banda, l'Atlètic vol acabar amb el regnat del Reial Club Polo i aconseguir una plaça per a l'Eurohockey League a la Final Four de Madrid. Aquest dissabte els de Cançales es veuran les cares amb els campions de la Lliga i de la Copa del Rei a la segona semifinal. Destronar al Polo, guanyador de les tres últimes lligues, i aconseguir una plaça per a l'Eurohockey League. Són els objectius de l'Atlètica en aquesta Final Four, sens dubte el millor comiat per a Roger Pallarols de la banqueta groc i negre. L'Atlètic ha tingut dues setmanes per a preparar aquest partit des del punt de vista físic, tàctic i psicològic. Aquest últim factor serà determinant per derrotar els vigents campions, que aquesta temporada han guanyat els de Can Sales tant a la Lliga com a la Copa del Rei. I el fet que ells siguin el favorit no vol dir que nosaltres anem de víctimes i que ens donem per derrotats ni molt menys. El que passa és que està clar que per guanyar-los has de fer un partit perfecte. Es va demostrar a la Copa del Rei que si no fas un partit perfecte és un equip capaç de golejar-te. I ara nosaltres, doncs, la clau és estar bé mentalment. Amb el polo, si no estàs bé mentalment, no tens cap mena d'opció. Tot i així, a un partit amb el format de Lliga actual, a un partit ens afavoreix molt a tots els altres tres equips que hi som. I està clar que si vols guanyar la Lliga Espanyola, a semifinals o a final has de guanyar el polo. O sigui que Uh, és, està clar que no és, no és el rival ideal, però és el rival que si vols guanyar la Lliga i vols trencar l'hegemonia és el que has de guanyar. La participació de l'Atlètic a la feina al fort de l'EA Kela ha mantingut els agrencs amb el ritme competitiu necessari per afrontar aquesta semifinal, que tindrà lloc dissabte a les 3 de la tarda. La confiança, doncs, és màxima. Nosaltres potser venim amb més, amb més rodatge de, de partits top, però bueno, els quatre equips que estan allà són capaços de, de guanyar qualsevol i, i anem, amb, amb, anem, a, anem a Madrid sabent que, que ho donem al 100% en cada minut o, evidentment, ens poden guanyar tots. Crec que físicament hem fet una recuperació bona després de la i estem al millor moment. I tàcticament i també psíquicament una mica estem forts i estem amb ganes i confiats de que, que, que tenim bon joc, que tenim bon equip i que podem fer una bona semifinal contra el Polo i, si guanyem, doncs una bona final. El Polo com a campió de la Copa i l'Egara com a primer de la fase regular de la Lliga tenen plaça per l'EHL la temporada vinent queda una tercera en joc, que es disputaran Club de Campo i Atlètic. Si els madrilenys queden eliminats en semifinals i els de Can Sales passen a la final, el conjunt de Pallarols jugaria a Europa. En cas de passar tots dos a la final, l'Atlètic està obligat a guanyar la Lliga per si a la màxima competició continental de clubs. El programa de la Ràdio Municipal de Terrassa al Sumari ha estat aquest divendres al barri de Sant Pere. En concret, s'ha instal·lat al Mercat del Triomf. Ha estat el primer d'una sèrie de programes que fins a finals del mes de juliol es faran des del carrer, aprofitant les diferents festes majors de barri que se celebrin. El magazín, conduït per Mariona Tomàs i avui amb la col·laboració d'Oriol Carreras, ha donat a conèixer a l'audiència els actes de la festa major de Sant Pere. També ha parlat amb les entitats i ha promocionat el comerç de la zona. El mes de juny el sumari visitarà les Arenes, Can Boada i Vallparadís. El juliol dedicarà el primer programa a la Festa Major de Terrassa i les dues setmanes següents estarà present a la Cogollada i Camparellada. El sumari acabarà la temporada el 22 de juliol amb una festa a la piscina de Vallparadís. Amb aquesta informació arriba ja el moment d'acomiadar l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos durant aquests minuts. Recordi, poden seguir com sempre l'actualitat. Està ben informats a través de Canal Terrassa, per la ràdio municipal i per internet. Bona tarda i bon cap de setmana.